Des que va néixer la Greta, tots els nostres viatges comencen aquí, al carril ràpid de l'aeroport del Prat. Molta gent diu que viatjar amb criatures és difícil, i no us negaré que pot complicar una mica, però també et dona avantatges, com l'aparcament prioritari, la possibilitat de dur algun bulto més i, sobretot, que quan arribes a la zona de les portes tens un espectacle que val tot l'or del món. Us deixo amb el moment en què la Greta va veure aterrar el seu primer avió. En el nostre cas, tenim la sort que la Greta el tema dels avions el porta la mar de bé. Molt millor que el cotxe, per exemple. Un cop dins, li agrada cotillejar els menús, les informacions de seguretat i saludar els nostres veïns. Però un cop s'enlaira l'avió, mira el paisatge per la finestra i es col·loca automàticament a la teta, cosa que recomanen els experts per evitar problemes amb el canvi de pressió. De normal, es queda fregida una mitja horeta llarga i després juguem. Però el vol a Sevilla era tan curtet que vam haver de jugar a l'aeroport mentre esperàvem el cotxet. Vam triar com a opció l'autobús EA, que val 4 euros per persona i en uns 35 minuts et deixa al centre de la ciutat. La majoria de gent baixa a la Torre del Oro, o com nosaltres, a la parada anterior, just darrere l'Alcázar. La primera aturada la vam fer a la bodega Santa Cruz, al barri del mateix nom, on després d'una cua d'uns 25 minuts vam fer unes tapes per tastar una mica de tot. Flamenquines, croquetes, pavia de lluç, cloïsses... A la Greta li va encantar el flamenquín de Rocafort. A continuació vam fer una volta pel barri, un dels més mítics de la ciutat. Antigament era el barri jueu, ja que era l'espai que se'ls va deixar fora de les muralles. Els carrers estrets i els patis interiors formen part del seu atractiu, a banda de ser ara mateix el centre neuràlgic de la ciutat, a tocar de la Catedral i de la Giralda. I justament és on vam anar a continuació. La Catedral de Sevilla és la catedral gòtica més gran del món i ocupa l'espai deixat per l'antiga mesquita de la ciutat. Aquest és el motiu principal de que sigui probablement l'única església cristiana del món, amb un minaret al costat. I aquest minaret, la Giralda, s'alça al costat de la catedral gràcies a l'amenaça d'Alfons X a l'exèrcit del califat, i que quan es va assabentar que la volien derruir, va dir que per cada maó que faltés a la torre tallaria un cap musulmà. L'entrada combinada de la catedral amb la Giralda té un preu de 12 euros. Per pujar a la Giralda simplement heu d'anar seguint les indicacions i arribareu on us sol·liciten l'entrada per començar l'ascens per les 35 rampes que es van construir quan encara era el minaret de la mesquita. El motiu és prou pràctic. Si una persona havia de pujar cada vegada a peu per fer la crida a la pregària, era un infern per a aquesta persona. Així que es va decidir fer-ho amb rampes per poder-hi pujar a cavall. Les rampes són prou empinades, així que pobre cavall, però bueno, aquesta és una altra història. També diuen que era el sultà de la ciutat, qui quan hi pujava a veure les vistes volia poder-ho fer còmodament a sobre el seu cavall. Durant la pujada vas tenint miradors des d'on vas veient la ciutat cada cop més petita i un cop a dalt les vistes són realment impressionants. Tocava baixar de nou cap a la catedral i, com us deia abans, veure alguna sorpresa més. Per començar, el gran retaule, amb més de 200 figures de sants, i que resulta simplement espectacular. A la Greta li va encantar pujar i baixar de les escales que hi ha davant. Una altra cosa que podeu trobar a la Catedral de Sevilla és la tomba de Cristóbal Colón, que es troba allà des de 1899, després de que morís a Valladolid. I si la catedral i la Giralda us han agradat, la forma de marxar és també un regal d'aquest poti-poti arquitectònic que és Sevilla. Ja que sortim a través del Patio de los Naranjos i la Porta del Perdó, que va ser el primer accés a la catedral, i és una porta preciosa. A tocar de la catedral teniu la preciosa plaça del Cabildo,
un raconet encantador amb arcs plens de frescos. D'allà vam anar a passejar pel riu perquè la Mar veiés la Torre del Oro, o com diu ella, la Torre del Loro. I com que no ens quedava massa estona de sol, vam decidir acabar el dia al Parc de Maria Luisa, a que la Greta s'esvergís una mica abans de sopar. L'hotel era l'única opció que ens donava Smartbox a Sevilla, així que no era massa el que nosaltres hauríem cercat. Com que estava una mica allunyat del centre, un cop instal·lats era poc pràctic sortir a buscar un restaurant, així que vam sopar al gastrobar de l'hotel, on la Greta va tastar la pizza per primer cop. El tren? Per on va el tren? Per la via. I el cavall? Que vas amb cavall per Sevilla? Que bé! Ojo que estira. No.